Anem a votar l'urgència. Escolti, la senyora Palma ha parlat. Vots a favor de l'urgència. 10. Vots en contra. 11. Vista la defensa de l'urgència, anem a passar a votar l'urgència. Vots a favor. 10. Vots en contra. Quina vergonya. 11. Vergonya me donaria a mi. Passem pues a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència. 10. 10? 11. Conya.